Alfa i Omega o piràmide són les dues possibilitats que tindran els torrencs a l'hora de decidir què s'ha de col·locar al bloc de formigó Orfa des de l'any 2018, quan es va retirar l'escultura del 1999. Podran votar-hi totes les persones empadronades que hagin complert els 16 anys abans de l'1 de març. També ho podran fer els majors de 16 propietaris de segona residència que siguin titulars del rebut de l'IBI. La votació es durà a terme de forma telemàtica a través del web consulta.torredembarra.cat del 30 de maig al 12 de juny. Les persones que vulguin votar valorin el fet simbòlic d'una cosa i el fet simbòlic de l'altra, el valor que té l'un, el valor que té l'altre, i que votin en conseqüència d'un concepte no només estètic i puntual, sinó d'història, de memòria, i també, per què no, econòmic. Els ciutadans podran trobar tota la informació relativa a ambdues propostes al web. Un dels punts més importants serà el del cost. La reinstauració de l'Alfa i Omega, construïda amb materials de millor qualitat que la seva predecessora, tindrà un preu de poc més de 150.000 euros i cada 5 anys s'haurà de fer un manteniment xifrat en 20.000 euros. D'altra banda, la piràmide costaria menys d'una tercera part, 45.000, amb un manteniment de 10.000 euros cada 5 anys. Les persones de més de 16 anys que consten al padró, prop de 15.000, podran accedir a la votació amb el seu DNI. Pel que fa als estiuejants, hauran de registrar-se al portal abans del 16 de maig. El consistori també posarà a disposició dels ciutadans 6 punts on se'ls ajudarà a emetre el vot. Aquests són l'Ajuntament, la Biblioteca, l'Oficina de Turisme, el Pavelló Sant Jordi, el Patronat Antoni Roig i la Biblioplatja. Es tractarà d'una consulta vinculant i l'equip de govern preveu licitar la redacció del projecte durant els mesos vinents. L'escultura podria estar instal·lada abans d'acabar l'any.